Riera. Gràcies, president. Bé, bon dia, senyor Oliu. Gràcies per la seva compareixença, a vostè i al seu equip. En primer lloc, li he de fer un qüestionament, no pas per la brevetat de la seva intervenció, que sempre, en principi, és una virtut, sinó en aquest cas, per la omissió de pràcticament tot allò que esperàvem que ens expliqués i no ens ha explicat en la seva primera intervenció. Dit això, abans de forma informal, comentava amb alguns companys i companyes del Parlament, mireu, avui al Parlament podrem parlar amb una persona que representa els que manen de debò, els que tenen, des del nostre punt de vista, malauradament, el poder real en el nostre país, i ho dic en un context d'una autonomia amb un poder polític absolutament limitat i absolutament intervinguda, i en el marc d'un Parlament que en aquests moments gaudeix de molt poca, per no dir de cap, sobirania política real. I per nosaltres, des del nostre punt de vista, vostè representa una institució i una instància que efectivament té un poder real, efectiu, fàctic, que en diem en tot allò que afecta la vida real, la vida pública del nostre país. I li hem de dir, per endavant, no sé si estarem d'acord o discreparem sobre això, que nosaltres no voldríem que fos així, és a dir, nosaltres voldríem que realment la política de debò, la política democràtica, la política veritablement democràtica, pogués manar, pogués tenir poder sobre l'economia, precisament perquè pensem que l'economia és massa important com per deixar-la en mans de les entitats financeres, en mans dels poders financers, uns poders financers que de forma general, una banca que de forma general ens ha donat molt males referències quan ha estat rescatada amb uns diners públics que no pensa retornar. Una banca que, des del nostre punt de vista, mata vides, famílies i persones diàriament quan promou desnonaments. O una banca que contribueix amb les seves inversions en països tercers massa sovint a destruir territoris i comunitats en nom de l'interès dels seus accionistes. Per tant, miri, nosaltres pensem que efectivament el poder polític, el poder democràtic, ha de tenir una molt més gran capacitat de regulació sobre l'economia, precisament per evitar tots els estralls que l'economia actual, i en particular la financera, provoca sobre persones, societats i territoris. I miri, en relació a això, l'octubre del 2017 vam aprendre algunes lliçons més, en vam treure algunes conclusions més pel que fa al paper i el rol de la banca en aquella crisi política. Una, en primer lloc, que va quedar desvetllat un interrogant. La banca, els poders financers, serien neutrals o no serien neutrals? Estarien polititzats en aquella crisi? I vam observar que no eren neutrals, que no actuaven amb criteri de neutralitat, sinó que actuaven amb un criteri clarament polític. Discrepo de l'argumentació que vostè ha donat explicant que el seu canvi de seu era per una raó estrictament tècnica. Nosaltres pensem que, a més de raons tècniques, hi havia raons polítiques. I, per tant, això nosaltres, i pensem que a gran part de la nostra ciutadania, també és lògic i legítim que ens generi una desconfiança política respecte a uns poders financers i una banca que no actuen amb neutralitat, sinó que actuen amb un criteri polític. Un criteri polític probablement influït per determinades institucions de l'Estat i tal vegada potser molt especialment influït pel missatge que la corona va enviar a la societat i al teixit econòmic i empresarial, que va tenir com a conseqüència que moltes empreses, no tantes com es diu, però sí algunes significatives com la seva, canviessin de seu. Una altra lliçó que vam veure com a conseqüència de tot això és vam veure materialitzat i plasmat allò que en diem el règim del 78, precisament allò que nosaltres volem superar democràticament i volem que el nostre procés d'autodeterminació deixi en el passat. És a dir, aquella articulació, aquell conjunt de poders fàctics, de poders reals, que configuren el règim del 78 i que en aquells dies vam veure com actuaven malauradament, orquestradament,
vulnerant, des del nostre punt de vista també, principis democràtics i legitimitats democràtiques fonamentals i creant un clima, creant un context de legitimació, quan no d'incentivació i de promoció directament, de la limitació de la vulneració de drets civils, socials i polítics, i avalant una operació repressiva que avui encara dura, que encara en veiem les conseqüències i que considerem absolutament il·legítima. Com saben, tot això a nosaltres ens ha portat en més d'una ocasió a dir que si volem assolir un procés democràtic real d'autodeterminació, haurem de qüestionar el nostre sistema financer, el nostre sistema bancari, poder-lo discutir, poder-lo debatre democràticament i possiblement, entre altres coses, avançar també cap a la construcció d'una banca pública, una banca pública que pugui garantir una certa sobirania financera al nostre país, atès que els fets van demostrar que no podem confiar excessivament en la banca privada que fins avui doncs actua en el nostre territori. I acabo amb algunes preguntes concretes que es deriven d'aquest argumentari previ, que en definitiva era amb la finalitat de justificar aquestes preguntes. Efectivament, vostès poden reconèixer, poden afirmar que en el context de l'octubre del 2017 van rebre algun tipus de pressió política, directa o indirecta, pressions institucionals, pressions de la corona, per tal de participar en aquesta operació repressiva i de tal manera que la pressió sobre les empreses, sobre la banca, l'eventual modificació de seu, pogués formar part d'aquesta operació política contra l'autodeterminació. Davant d'un procés futur, eventualment, d'exercici efectiu de l'autodeterminació, un procés real d'independència, vistes les lliçons del 2017, quin creu que seria el paper de la banca o concretament de la seva entitat? Quin rol creu que jugaria, que no jugaria, quin seria el seu posicionament? En tercer lloc, en cas de que hi hagi una col·lisió d'interessos, que hi hagi litigi d'interessos entre les institucions catalanes i l'Estat pel que fa a la gestió de fons públics que eventualment puguin estar en mans de la seva entitat financera, quina creu que ha de ser l'actitud, el comportament o el conteniment de la seva entitat en cas de que hi hagi una voluntat d'intervenció de fons públics de la Generalitat per part de les institucions de l'Estat? Quin ha de ser el paper que tingui la banca en la gestió d'aquests fons? I l'última pregunta és... Què en pensen vostès? Quin paper pensa vostè que podria jugar eventualment en el present i en el futur dintre del sistema financer una banca pública en el nostre país? Moltes gràcies.